La panera de Nadal de la xarxa comercial de Viladecans ja té guanyador. Una jove jugadora del club voleibol Viladecans ha estat la fortunada que ha aconseguit aquest premi valorat en uns 3.000 euros. Jo sóc de Castelldefels. Vaig venir un dia a comprar unes arracades aquí i doncs, em van regalar un número i ens ha tocat. La xarxa comercial es felicita per l'èxit de la campanya i recorda que han estat 100.000 les butlletes en joc. D'aquesta rifa hem donat 100.000 números i només ha sortit guanyador un. I això és molta, molta, molta sort. Actualment, 120 establiments són socis de la xarxa comercial, però l'objectiu de la nova Junta busca ampliar aquesta xifra.